Sí. Bueno, a mí m'heu convençut, eh? Pensé votar-vos, eh? Primer missatge. Amb el somriure, la revolta. Anem a per ells, anem a guanyar, anem a per totes. Som una terra mítica. Íbamos a poner a València en el mapa. Ja ho sabeu que l'han posat, eh? El mapa de la indignitat, han començat a destruir la nostra llengua i cultura i ara volen acabar l'Horta de València. Sobre això i sobre el relat que eren els que millors gestionaven l'economia, ja ho sabeu que l'han gestionat, eh? Per als amiguitos de l'alma. Com mos han empobrit i com mos han suprimit tot el sector financer valencià, els nostres bancs, les nostres caixes, com s'han destruït i com han enfonsat la nostra economia i mos han portat a un nivell que això ja no té solució. Per tant, el que podem dir, com ha dit Ribó, ha acabat el règim. S'acaba un règim, s'acaba un sistema, el del Partit Popular, i ve Compromís amb tota la força del món per a recuperar l'orgull de ser valencians i construir una nova etapa. No sé ni on posar-me. I com ho anem a fer, això? Com anem a encetar aquesta nova etapa? I què espera de nosaltres la gent? I la pregunta que ens podem fer i que ens poden fer moltíssimes persones que estan esperant de nosaltres, què pot fer Compromís per solucionar la vida de les persones, de les famílies, de les empreses, de les societats? Què podem fer per les nostres persones? Perquè som un instrument a favor de les persones. I aquesta és la pregunta que ens hem de fer. Jo crec que nosaltres tenim que fer una nova proposta política per al nostre país. Un nou relat. Un nou relat per a encetar una nova etapa, un horitzó de vida digna per a les nostres dones i homes d'aquest país. Nosaltres hem de fer una proposta d'un valencianisme integrador del segle XXI amb els valors progressistes de l'esquerra de l'ecologisme per a encetar una nova etapa en les nostres vides. Una proposta positiva. Una proposta integradora, una proposta que ens donarà confiança, autoestima i ens centrarà en l'orgull de ser valencians. Una proposta basada des de la base, des de cada poble i ciutat del nostre país, des de cada persona, perquè nosaltres sí que donem la cara per les persones. Nosaltres no ens amaguem, nosaltres donem la cara i donem la cara des de fa molts anys amb un projecte sòlid, que ha sabut confluir, que ha sabut integrar, que ha sabut reunir-se, que ha sabut vertebrar. Hem passat moments difícils, eh? Però hem sabut superar aquestes dificultats i així estem més forts i més fortes que mai. Per a ser un instrument per a encetar aquesta nova etapa a les nostres vides per a les tres persones. I com ho anem a fer, això? Ho anem a fer bé. Ho anem a fer bé, no? Perquè si no ho va fer... Bé, paguem-ho. Ho anem a fer de puta mare. Ho anem a fer en Compromís. I mireu, ho anem a fer des d'ací, des de casa nostra. Ningú ens tindrà que dir de fora, des de cap comitè, de fora de Madrid, el que hem de fer, perquè la nostra autoritat és el poble valencià. Ningú vindrà de fora a dir-nos el que hem de fer. Som gent de casa i juguem en la nostra casa. I ho anem a fer sense intermediaris, sense intermediaris, des del País Valencià, des de cada poble i ciutat. I anem a fer per a recuperar-nos com a poble. I hem de recuperar efectivament els nostres recursos, els nostres diners, en un nou model de finançació i en un nou model d'inversió pública territorialitzada. Li ho deia l'altre dia a Alberto Fabra, ens deuen 25.000 milions d'euros en inversions, 11.000, i en finançament que no ha arribat, 14.000, total 25.000. I sí, Alberto Fabra, nosaltres també te desitgem el millor. Ens agradaria que fores designat de Madrid president de la Generalitat, que el designen i el tindrem en el futura oposició. Fem-nos costat per a reclamar el que hagi estat incapaç de reclamar.
un bon finançament i una bona inversió pública territorialitzada, coses que ha estat incapaç de reclamar per a la nostra terra. Per tant, dir-vos que tenim una partida important, que estarem al vostre costat, al costat de la gent que doneu la cara i els ulls i sou els nostres portaveus i els nostres candidats a alcaldes i alcaldesses. I vos he de dir que traurem un molt bon resultat. Anem a traure un molt bon resultat. Molt bon resultat. Perquè som l'esperança d'aquest país. Perquè tenim proposta, tenim polítiques, tenim idees, tenim compromís. I escolteu, n'hi ha moltes coses dignes en el món per la qual mereixen la nostra implicació. Moltes. Moltes lluites que hem de treballar i hem de donar. Moltes. Però només n'hi ha una cosa que només estem nosaltres. Nosaltres som l'esperança, la garantia, la il·lusió de passar d'una comunitat casposa de segona divisió que ens ha portat a la ruïna a fer un país valencià de primera divisió de dones i homes lliures. Aquest és el nostre compromís. El País Valencià. Visca el País Valencià i visca compromís. Endavant. Tot el nostre suport, companyes i companys.